El propi suïcidi és un acte comunicatiu, tot és comunicació. Qualsevol persona que estigui en una situació de dolor podria pensar en el suïcidi com una solució a aquest dolor. Qualsevol, i qualsevol vull dir qualsevol de la gent que estem aquí. Sí? Un element fonamental d'això, la desesperança. Per què? Perquè si jo tinc un dolor però penso que es pot acabar, potser bueno, vaig tirant i tinc l'esperança de que pugui acabar. Amb el segon pas que us deia, el segon concepte és la vinculació amb l'altre, dolor, desesperança. La vinculació amb l'altre. Una persona que té un dolor molt important, que té una sensació de que no acabarà aquest dolor, la segona pregunta que es fa és què m'aferra a la vida, què em vincula a la vida, quins són els meus compromisos. La vinculació té dos elements alhora molt importants. Un té a veure amb la sensació que jo crec que en l'adolescència és fonamental, de viure's com una càrrega per als meus. Si jo faig una tentativa tinc més possibilitats de morir per suïcidi que si no l'he fet. El que us deia, o sigui, cada cop em veig més capaç a base de fer pràctica, com en qualsevol cosa, a base d'habituar-me a la idea de perdre-li la por. És important que acompanyem amb els nanos amb les primeres fases, abans de que això passi. Com qualsevol pèrdua traumàtica, entenem com a pèrdua traumàtica aquella que no s'ha pogut anticipar, o bé que les circumstàncies de la pèrdua doncs, tenen certes complexitats, doncs com qualsevol pèrdua traumàtica, la mort per suïcidi crea un impacte en el seu entorn doncs, molt potent i molt dolorós. És imprescindible que en el procés de dol acompanyem els supervivents, també des d'aquesta postvenció. La conducta suïcida i la mort per suïcidi és un dels grans tabús, no?, que encara ens acompanyen, i també aquí sí que hem de poder veure que la mort per suïcidi, d'una banda tenim el tabú de la mort, que encara és un tabú en la nostra societat occidental, i també el tabú de la salut, en majúscula, salut, no? Fem referència a la salut mental, física i social. És important abordar des del trencament de l'estigma en aquestes dues vessants. Hem de poder compartir i explicar i reflexionar sobre com vivim la mort en el nostre context, però també com ens estem acompanyant quan les persones manifesten aquesta fragilitat o aquesta patologia en relació a la salut mental. Per què ens centrem? Hi ha moltes accions centrades en població adolescent i jove. Home, doncs perquè, especialment arran de la pandèmia, l'impacte de la pandèmia ha sigut molt rellevant en aquesta franja de la població, molt rellevant. Cal dir que els donaré només quatre dades, per no cansar-los, però entre l'any 2019 i l'any 2021, que sempre fem l'anàlisi comparatiu entre abans i després, diguem, de la pandèmia, hem augmentat el 25% l'activitat en els centres de salut mental infantojuvenil. Hem augmentat un 40% el nombre d'hospitalitzacions en l'àmbit infantojuvenil. No? Hem incrementat, gairebé hem triplicat el nombre d'activacions del Codi Risc Suïcidi. I, per exemple, hem augmentat entre el 2019 i el 2021 un 25% el nombre de joves, de persones de menys de 18 anys, que consumeixen psicofàrmacs. No? Hem de poder detectar i atendre ràpidament i hem de poder atendre de manera resolutiva, especialment tota aquesta patologia no greu, perquè si no la tenem a temps, si no la tenem de manera suficientment resolutiva, aquesta patologia se'ns complica i sabem que els problemes de salut mental, si no els atenem a temps i no els atenem bé i tardem de vegades a atendre'ls, condicionem de manera negativa molt el curs evolutiu i el pronòstic. No? I per tant, aquesta és una de les primeres preocupacions. No? L'informe d'UNICEF és tremendo. El 70% dels nanos van a dormir amb el mòbil. O sigui, és que els estem prenent el més bàsic. O sigui, les pantalles són dolentes. Els estan fent malbé als nanos. I això ho sabem. El ciberbullying es preocupa. Ens preocupa el ciberbullying molt. Una única acció i s'ha acabat el ciberbullying. No, individus, fins als 16 anys, res. Cap mòbil, ja està, s'ha acabat el ciberbullying.